Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Hem deixat enrere el cap de setmana de Nadal amb un horatge marcat per les altes pressions, ambient fresc per la nit, suau durant el dia, i a partir d'avui parlem de canvis en la situació meteorològica, però canvis que no portaran precipitacions o apenes quatre gotes mal comptades. Durant la nit i matinada hem tingut ja el pas d'este front, acompanyat amb una miqueta de vents de ponent. Sembla que el vent de ponent anirà reforçant-se al llarg del dia d'avui. Uns núvols que han deixat precipitacions de caràcter molt dèbil i este front que també entra i que acabarà de creuar-nos al llarg del dia d'avui. En l'ampliació, en la imatge del canal visible, el que veiem són aquests núvols variables que cobreixen el cel de bona part de la Comunitat Valenciana, però també hi ha moments que podem veure el sol. Núvols que apenas han deixat algun ruixat de caràcter dèbil a les zones més interiors de València, registres entre mig i un litre per metre quadrat, i també en altres zones s'han vist desprendre's d'alguns núvols, algunes precipitacions que s'anomena verga, aquestes cortines de precipitació que pengen dels núvols però que moltes voltes n'hi arriben a terra. Pel que fa a les temperatures, han quedat més altes que aquests últims dies, amb aquest pas de núvols, amb aquest vent de ponent. Les temperatures només han tocat valors negatius en punts de l'interior d'Alacant, un grau per davall de zero han registrat a Villena, 2 graus positius i al Pinós, que abans no destaquen els 3 de Vistabella, els 4 de Fredes, 5 graus hem tingut a Morella, al Toro, a Demuz, 6 a Utiel, a les comarques més centrals, en punts de litoral de Castelló, temperatures entre 7, 8 o 9 graus, i en punts de la costa de València i d'Alacant, les temperatures no han baixat en tota la nit des de 10, 11, 12 o 13 graus que hem tingut així a la Safor com a temperatura més alta a Gandia, però també 14 graus hem tingut a Tavernes de la Valldigna. Tindrem pas de núvols, podran deixar alguna goteta, pluges fins i tot totalment inapreciables. Les temperatures mínimes han pujat, situant-se al voltant dels 11, 12 graus a les poblacions més interiors de la comarca i tocant els 12, 13, fins i tot 14 graus en les poblacions més pròximes a la costa. Atenció, perquè el vent de ponent anirà reforçant-se, deixant l'estat de la mar més alterat fora de la protecció de la costa. Sembla que el vent de ponent s'acompanyarà d'una bona part dels últims dies del que queda d'any. Això ho comentem en un minutet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia.
una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. El vent de ponent bufarà fort o amb més força de cara a les pròximes hores. Demà, dijous, sembla que comença a fluixar a partir de divendres i el cap de setmana bufarà, però no tan fort. De moment, l'esquema de la situació meteorològica es mostra la península ibèrica entre les altes pressions situades en l'Atlàntic i les baixes pressions del centre d'Europa i entre les dues dona una entrada prou marcada de vents de mestral, de tramuntana al nord, però de ponent o de mestrals ací a la Comunitat Valenciana. Les temperatures baixen al nord i es mantenen sense massa canvis al centre, al sud i a l'est de la península. Veiem com avui tenim alguna taqueta verda al nord, a França, al centre de la península, però demà el mateix mapa ens mostra com pràcticament tot el nord de la península es troba amb eixa hidroterma de 0 graus, eixa línia verda, i així, continuant en colors més taronja, vol dir que les temperatures no patiran canvis significatius. Demà cal parlar de l'oratge variable, insegur, a tot el nord peninsular, amb precipitacions prou generals, una cota de neu baixant, fins i tot al voltant de 1.000 o 900 metres en les zones de muntanya del nord i del nord-est, mentre que a la resta, centre i al sud, tindrem alternança de núvols i clars, precipitacions dèbils i temperatures que a bona part del litoral mediterrani, del sud-est o d'Andalusia quedaran entre els 18 i els 19 graus. Així a la Comunitat Valenciana, demà, les pròximes hores, el vent serà protagonista, farà córrer els núvols de ponent cap a llevant, com a molt, demà de matí tindrem algun ruixat de caràcter dèbil en les zones més interiors de Castelló, València, fins i tot interior d'Alacant, més clarianes en les zones de litoral, temperatures sense massa canvis, ni les mínimes ni les màximes. De vesprada, sembla que els núvols quedaran més trencats, les mínimes podien baixar a les zones de més al nord, en punts de l'interior, situant-se al voltant d'un, dos o tres graus, i en punts de la costa de nou mínimes pròximes als 10 graus i màximes que podran aproximar-se també als 20 graus. Així a la Safor tindrem aquest vent de ponent avui, demà anirà girant cap a mestral, però mantindrà les temperatures més o menys, les mínimes i les màximes, perquè demà tindrem més sol que avui i serà molt difícil que pugui caure alguna goteta. De cara als següents dies, en dijous, pas de núvols, temperatures un poc més altes, temperatures que ja en zones de litoral podrien acostar-se o tocar els 20 graus, divendres anirà fluixant el vent, encara bufarà de mestral, especialment al nord de la Comunitat Valenciana, ja més fluix al centre i fins i tot a partir de migdia podien entrar les brises a la meitat sud del territori. Dissabte també començaríem el dia amb més fluixos de ponent, temperatures que fins i tot podrien tocar superar els 20 graus en les zones de litoral. Talleres Banyuls i Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernáiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungheinrich. J. Hernáiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernáiz y Talleres Banyuls y Carbó han patrocinado el tiempo.